Bueno, altaveu. Què volem amb aquesta paraula altaveu? Bueno, amplificar, donar a conèixer, difondre tot el que han explicat la Montse i l'Esther, tota aquesta feina que porten d'anys treballant, doncs, bueno, volem amplificar-la. Per això hem posat el títol d'altaveu d'alta fidelitat. El guió de la intervenció. Per què fem? Per què fem aquest pla de difusió? Quins objectius tenim, com ho fem i el seguiment que farem del mateix pla. Per què ho fem? Moltes vegades aquesta feina que explicaven de 3 anys, d'anys d'experiència, pot quedar en un calaix reduït perquè ningú diu res, ningú el pot comunicar, no tenim els recursos, el dia a dia ens passa. Bueno, on volem arribar? Volem arribar a poder sortir als mitjans de comunicació, poder als matins de TV3 no, però sí que donar-nos a conèixer, tenir ser convidats com a experts, tenir foros, participar en foros. I sí, l'objectiu seria aquest, no? Que ens convidin als matins de TV3 a explicar aquest decàleg, sempre, vull dir, i veure el benefici i el servei que es dona a la societat. Amb això, amb la societat i els nens, evidentment. Objectius. Donar a conèixer el decàleg als pares, jo no em separo, als pares, famílies i a tots els professionals que acompanyen els processos, el procés de divorci. Aquest és l'objectiu primordial. I el segon, sensibilitzar els pares davant de les tensions que poden generar en els fills un divorci i oferir-los eines i recursos professionals. Com ho farem tot això? Primer, hem hagut de definir qui són els públics. Hem parlat de famílies extenses, no? És un públic, ho heu dit les ponents i ho heu dit al públic, és un públic extens, les famílies on són? Són moltes famílies. Però bueno, hem de començar a definir qui són els nostres públics, a qui ens hem d'adreçar. Quins objectius quantitatius i qualitatius tenim? Quina estratègia comunicativa s'ha fet aquest temps? Si partim, ara estem al 18 de novembre del 2014, fins aquí què s'ha fet? S'ha fet molta feina, doncs això també s'ha de reconèixer i s'ha de dir. Quina és la imatge i la marca que, sota la que ens venem el producte? I, que també ho ha comentat la Montse, quins altres productes, també entre cometes, ja han semblat aquest, no? Anem a veure els públics, totes aquestes famílies, persones, professionals. Farem una segmentació. Primer, en comunicació hem de parlar de segmentació. Segmentació vol dir a quins públics, d'aquesta amalgama de públics, a qui ens adrecem els primers. Els primers, els més importants, els que són, els que utilitzaran, els que usaran el nostre servei, són els públics primaris. Qui són els públics primaris? Bueno, doncs els pares i mares en procés de divorci, els que potser estan pensant divorciar-se, els centres d'ensenyament, associacions de pares i mares de centres, centres d'assistència primària. Aquests serien els primers públics als quals ens hem adreçat. Secundaris. Són aquests que també són importants per nosaltres, o sigui, no són els que van destinats directament al producte, però sí que són també prou importants. Qui serien? Doncs ja seria el Departament de Salut, el Departament d'Ensenyament, l'ICAP, fiscals, Mossos, tots aquests públics que també s'ha parlat abans. Un públic molt important són els prescriptors, és a dir, qui ens pot recomanar? Qui? Sempre donem molta més credibilitat a la recomanació d'un amic, d'una família, d'una persona que nosaltres tenim referent o d'una institució referent, que no, potser, a un anunci. No? Si veiem l'anunci d'un restaurant, potser no anirem, però sí que, si ens diu algú, ves a aquest restaurant, anirem. No? Doncs els prescriptors són molt importants. Hem de tenir molts fans. Ja parlarem del concepte també prescriptor i fan, perquè és molt important. I per últim, per amplificar
per realment ser un altaveu, el que necessitem són els mitjans de comunicació. Poder arribar a aquests mitjans de comunicació que amplifiquin el nostre missatge per arribar a l'opinió pública, no? I a les famílies en general. D'acord? Quins objectius ens hem marcat per aquests dos anys? Sempre un pla de difusió, un pla de comunicació, l'hem de temporalitzar. Hem agafat aquests dos anys perquè tota la feina, tota la tasca que s'ha fet fins ara i que farem fins al 2016, hem posat només dos anys per si hi ha alguna, jo què sé, per en el seguiment veient que podem modificar qualsevol cosa, doncs hem de tenir temps. Quantitatius, els que podem quantificar, els indicadors que ens serviran per saber si realment aquest pla està ben fet i ens adrecem a qui ens hem d'adreçar. Arriba un 3% dels professionals que poden recomanar aquestes pràctiques. Tornem a utilitzar la paraula recomanar, els prescriptors. Un 3% dels professionals és moltíssim i és poc. Vull dir que no podem arribar a tots els professionals, ensenyament, advocats, fiscals, metges, és moltíssim, són molts professionals. Ens hem marcat objectius que siguin mesurables i que podem arribar. Arribar al 3% de les famílies de Catalunya a través de l'Associació de Pares i Mares de Famílies. L'Associació de Pares, la Federació d'Associació de Pares i Mares de Famílies representa 400.000 famílies. O sigui, arribar al 3% és arribar a 12.000 famílies. És moltíssim, poder arribar en dos anys a 12.000 famílies, però bueno, hi posem. Ja controlarem les desviacions, no? Però que és molt. Impactar sobre un 2% de les famílies ateses per tal de reduir el patiment dels nens, dels infants, que és l'objectiu. Si en el servei podem reduir aquest patiment amb un 2% de les famílies, doncs ja ens donarem per molt satisfets. I aconseguir un 0,5, aquí aquest és menor, d'impactes a través dels centres d'assistència primària. Bueno, les visites d'assistència als centres d'assistència primària són moltíssimes. Si mireu les dades estadístiques, no les he portat perquè són una mica pesades, però bueno, que són moltíssimes. Si només arribem al 0,5, ja podem estar contents. Això perquè fa els objectius quantitatius. Anem a veure els objectius qualitatius, els que donen prestigi, rellevància, etcètera, etcètera. Ser reconeguts. O sigui, ser reconeguts com a experts en l'àmbit de família. Aquest és un objectiu qualitatiu. No ho podem mesurar, però sí que ho mesurarem a mesura que ens convidin a fòrums, congressos, ponències, etcètera, etcètera. Participació. Ser convidats per altres institucions nacionals i internacionals a participar com a experts. I tenir prestigi. D'acord? Si voleu fer algun comentari mentre... Com us he dit, s'han fet moltes accions durant aquest any. S'ha participat en formació, s'ha participat en màsters, s'ha participat en ponències, s'ha participat en foros. Vull dir, tinc els títols de totes les ponències que heu participat, que l'equip ha participat com a expert. Les teniu també en el document que us passem, per tant. Imatge. Estem sota el paraigües del Departament de Justícia, ho s'ha dit des del començament de la presentació. Ens presentem així, tenim una imatge, vol dir que tenim una imatge institucional, que tenim credibilitat, vull dir que això ja és molt important, no som l'assessoria tal o la consultora tal, vull dir que som institucionals. I quan fem una jornada d'aquestes ens presentem sota la marca del Centre d'Estudis Jurídics de Formació Especialitzada. Què vol dir això? Que els tallers potser els hem de presentar sota aquesta marca, sota el Departament de Justícia. Això ja ho anirem veient. Altres productes. Aviam, això agafo la xuleta perquè són tants. I vull explicar-los, bueno, no molt bé, però saber realment què són cada un. Educar, uf, que difícil és. Aquest document es va publicar l'any 90 i sobretot són consells per a les famílies, però en temes de drogadicció, perdó. Per tant, no és ben bé, però sí que aconsellen les famílies, donen consells de com parlar, com comunicar-te amb els fills, etcètera, etcètera. L'any 90 i publicat per l'Ajuntament de Barcelona. O sigui, té a veure, però no té a veure. Aquest,
Guia para padres y madres, perquè aquí no ho podeu llegir, para padres y madres en situación de separación o divorcio. Aquest està publicat per l'Ajuntament de Vitoria el 2008 i 31 planes color i del programa de municipal de mediació. 31 planes. Que vull dir que està molt bé perquè els hem mirat i els hem vist tots, però no té res a veure amb el producte que es presenta avui. Aquest, nos hemos separado y nuestros hijos, també una guia de 52 planes color de suport als pares. Aquest es va publicar l'any 2010 i pel govern d'Aragó. Una altra, cuando la familia cambia, aquest l'any 2013, també 26 planes color i l'Ajuntament de Burgos. Tots, aviam, sí que són consells, en general, consells per a les famílies i amb els fills i tot això. Una altra, ruptura de la pareja, guía para afrontarla sin dañar a los hijos. Aquest també és de l'any 2009 i 18 planes i de la Comunitat de Madrid. I per últim, el decàlogo del buen divorcio que ja ens... que la Montse i l'Esther també han parlat, que és amb el que s'ha basat, entre cometes, el pare jo no em separo. Aquest és un decàleg publicat per l'Ajuntament de Màlaga, també decàleg de consells, però la diferència amb el d'avui és que nosaltres aquí s'ha vist des del punt de vista del nen, parla el nen als pares, i aquest no, aquest és molt més fred, molt més un llenguatge més sintètic i no parla el nen, o sigui, tot el tema emocional i tot això no està tan més. Tenim tot això, aleshores ara com ens estructurem la comunicació? Quins són els nostres públics claus d'aquests que hem dit dels primaris, a qui ens adrecem, quins objectius tenim amb ells, quines estratègies, quina idea, força i mitjançatge clau hem de dir, quin és l'escenari d'actuació nostre, quines tàctiques i quin pla d'acció seguirem, canals i suports de comunicació i el calendari. I per últim el pressupost, quin pressupost tenim per aquests dos anys de fer accions. Els públics clau hem dit que eren les famílies. Per arribar a aquestes famílies hem elaborat en aquesta primera fase comunicar, explicar al taller els professionals que tracten amb les famílies. A través dels professionals arribarem a les famílies. Per què? Perquè les famílies són tantes que arribar al 3%, al 3% de les famílies, al 0,5% de la gent que va, és molt difícil. A través de tots els professionals, fiscals, de tots els que esteu per aquí, advocats, centres d'ensenyament, associació de pares i mares, a través de tots els professionals que tracten, que estan dins del procés de divorci, intentarem arribar a aquestes famílies en aquest primer fase. Què comunicarem? Prevenció, educació, informació, sensibilitzar sobretot del patiment dels nens, que ja s'ha repetit, i oferir tots els recursos professionals, eines i recursos professionals. Donar a conèixer als altres professionals tot el decàleg, els recursos i eines per detectar i poder prevenir. Educar, fer pedagogia de la importància del bon divorci, sobretot pel que fa al patiment dels fills. Bon divorci, vull dir, poder són una antítesi, no? Bon i divorci, però bueno, intentar sobretot tenint en compte això, no? El patiment dels fills, no? I per últim, informar de l'assistència de totes aquelles persones interessades o sensibilitzades en el tema. Tenim el pòster i el díptic, no? El pòster que està aquí penjat i el díptic que tenim tots a la carpeta. Accions de relacions públiques que farem dins de com a estratègies. Primer, l'organització d'aquesta jornada, el donar-ho a conèixer, ja és una acció de comunicació, de divulgació, de donar el material. L'organització de tallers, són tallers de dues hores de durada, que s'explica, com ens ha explicat la Montse i l'Esther, i es posa en comú cada una de les frases i el decàleg. Accions d'e-marketing via internet, invitació a la jornada i als tallers, les xarxes socials i accions que farem amb els mitjans de comunicació. Per exemple, després de la sessió d'avui es farà a través del departament una nota informativa informant de l'existència del catàleg.
Idees i missatges clau. Evitar el patiment dels fills en aquesta situació, d'acord? I que una bona pràctica de divorci potser és possible. Em mires així amb aquesta cara. No, aviam. Quins escenaris d'actuació tenim? Aviam, actualment, quins són els moments que estem vivint? Crisi, desconcert i tecnologia. Tot això serà el nostre escenari d'actuació. Què vol dir? Que la tecnologia també serà molt important per poder arribar segons quins públics. Si primer volem arribar als professionals, a les famílies i poder, i en un futur una línia de treball serà arribar als adolescents, vull dir, poder, la tecnologia ens ha d'ajudar, no? A adaptar poder aquests materials, ho hem de tenir en compte. Ho hem de tenir en compte sobretot pel que fa als canals de comunicació, a les formes de comunicar-nos. A una organització o una institució, les formes de comunicació que pot tenir poden ser les pagades, paid media, jo pago un anunci i surto, els mitjans propis, la web, el blog, la memòria institucional, etc, etc. Això són mitjans que tenim públics. I el tercer, que és el que ara està prenent molta importància, ja hem parlat al començament, els prescriptors, els fans, el tenir fans. El fet de tenir fans ens dona molta més amplificació d'aquest so. Com aconseguirem aquests fans? Pues, bueno, fent soroll, fent seguiments, fent informació i sentir. Per tant, el que hem de tenir són fans d'aquest decàleg. Tàctiques. Ja hem dit que organitzaríem el primer per donar a conèixer de forma més ràpida i cap a les famílies els tallers divulgatius, amb una primera fase als professionals, amb una segona fase als pares i mares, doncs, a través de les associacions de pares i mares de centres, i la línia de futur serà el tema dels adolescents. A través de quins canals de comunicació? Doncs els propis del departament, els propis de les institucions, doncs el departament tant de justícia com el departament d'ensenyament, salut, benestar, etc. I també dels vostres canals, dels canals dels professionals que estan relacionats amb el procés. Xarxes socials, hem dit-ho dels fans, xarxes socials, important. Canals i suports. Hem de diferenciar el canal del suport. Diferenciar. Van lligats, però no és exactament el mateix. Per exemple, si el canal és la premsa escrita generalista, el suport seria el diari Ara. El canal és el general i el suport és aquell en concret al que ens adrecem. Els canals de comunicació dels prescriptors, dels nostres fans, ens interessen molt. Les revistes especialitzades, participar en congressos, jornades, fòrums de debat, etc, etc. Planes web d'interès i les xarxes socials també segmentades i sabent amb quines estem i quines no, evidentment. Aquest 2015 ens adreçarem als professionals, amb els tallers divulgatius. No he posat el calendari, no hem posat el calendari del 2016 perquè, bueno, ara el nostre futur immediat és això, que és demà passat. Quin pressupost comptarem? Vull dir, tot això s'ha de quantificar i saber quants tallers podem organitzar ben organitzats durant aquest any. No fer molts tallers, sinó fer-ho bé i fer-ho saber bé. I, haurem d'anar realitzant un seguiment de qualsevol acció que fem, dels tallers, del que surt en premsa, xarxes socials, un seguiment tant del pla com dels objectius. I, bueno, moltes gràcies. Si voleu alguna consulta, alguna pregunta, alguna que hagi quedat així, doncs, bueno, sóc a la vostra disposició, estaré tot el dematí aquí, o sigui que bueno.